és l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic informatiu que informa sobre què? Sobre la Catalunya de veritat. Endavant amb el... Toma, vinga, ràfaga. Vinga, els nervis, atenció, la informació. A cops de fuet. Arriba, vinga, comencem. Les dues esglésies del Prat se sumen als 20 edificis de la ciutat que ja tenen plaques fotovoltaiques. L'electricitat que generin les plaques de les seves cobertes s'abocarà a la comunitat ciutadana. El que passa és que això no convenç a tothom. El pretenc Vicenç Vilatorrada no ho té gens clar. Jo m'acabo de comprar una biquinera per fer biquinis. Sí, no, és sí. Nova. No, sí, sí. Ell es pregunta si es trenca perquè no suporta l'emparatge de la llum de Déu. A qui reclamo? A l'església, a la llum o a l'Ajuntament? Hosti, pues... Fa pensar, eh? Sí, sí. L'Ajuntament d'Esparreguera consulta sobre el funcionament del servei del bus urbà i interurbà. L'Ajuntament ha posat en marxa una campanya per recollir les queixes i enviar-les a la Generalitat, que és d'aquí en depèn el servei. Després d'anys de mal funcionament, està bé que l'Ajuntament comenci a recollir les queixes dels usuaris. Des d'aquí volem enviar un missatge d'esperança als esparregarins. Estigueu tranquils, companys, perquè segur que tot quedarà solucionat quan... Quan acabi la Sagrada Família. Vaya mierda d'autobús. Foli! Vegas inicia una prova pilot instal·lant un sistema de contenidors intel·ligents. Són uns contenidors que s'obren... Contenidors de brossa, eh? Sí, que sí. S'obren només si la persona usuària s'identifica amb una targeta facilitada per l'Ajuntament de Vegas. Això, Amadeu, no són contenidors intel·ligents, són contenidors porucs que solament obren a qui coneixen. Carai. Els realment intel·ligents no són els contenidors, sinó l'empresa que li ha colat els contenidors a l'Ajuntament. Els xefs joves del Baix Llobregat enlluernen el presentador de joc de cartes. Van participar al programa als restaurants Capritxo d'Esplugues, el Secret Vell de Cervelló, el Forn de Gavà i el Tas de Molins de Rei. El presentador Marc Ribas destacà que va ser un dels programes on millor va menjar. I nosaltres, Amadeu, des d'aquí, des de l'informatiu, volem destacar quelcom que diu molt de la nostra comarca. Per primera vegada no va participar cap restaurador que fos sociòpata. Abduscon! Tot a punt perquè a Gavà s'encenguin els llums de Nadal. Avui divendres, a les 6, s'encendran els llums de l'arbre de Nadal, les de la ciutat i les del Bosc Encantat, famós gràcies als vídeos de TikTok. I amb aquesta encesa, Amadeu, torna l'activitat nadalenca més esperada pels gavanencs. Sí, senyor. Sentar-se als bancs de la ciutat i gaudir de l'espectacle de veure el col·lapse circulatori que cada any provoca aquest maleït Bosc Encantat. Sigueu benvinguts. Déu-n'hi-do. És maco, però vaja. Maco, però... Sí. I fins aquí... Anem a relaxar ja. I fins aquí l'informatiu del Baix Llobregat. Sí. L'únic informe de la Catalunya de veritat.